Hola, molt bona vesprada. Rebel·lion de la sal, de Teresa Pascual. Anem a parlar avui d'aquest llibre, motiu de la traducció al castellà. Anem a parlar amb l'autora i amb la traductora, i per això estem així en la llibreria Ambra Llibres. Parlem d'aquest llibre, de poesia, però abans, un altre contingut. Ens anem fins a Fit Room. Tornem a este gimnàs de Gandia, perquè allí ha anat la nostra companya Cíntia Martí, per a veure com està gestionant-se i quin és l'ambient després d'aquesta recuperació d'esta nova normalitat en aquest espai tan desitjat per moltes i per molts. Així és que ens anem a Fit Room i tornem de seguida per a parlar d'aquest llibre. Hemos entrado ya en la nueva normalidad en la que las restricciones impuestas en las diferentes fases de la desescalada poco a poco se van levantando. Los gimnasios han sido uno de tantos espacios que han permanecido cerrados durante el confinamiento. Por eso hoy nos hemos querido acercar aquí hasta Fit Room en Gandía para conocer cómo han vivido esos meses y sobre todo cómo afrontan esa nueva normalidad. Y para ello hablamos con Sergio Romero, entrenador personal de Fit Room. Buenos días. Hola, buenos días. ¿Qué tal, Cintia? Primero que nada, cuéntanos un poco cómo han sido estos meses de incertidumbre, de saber si podríais abrir, si no. A ver, pues fue un rollo. Han sido un rollo, como en todos los negocios, pero bueno, al final decidimos abrir ya a 3 días antes de la fase 3. En fase 2 abrimos y pues es lo que nos pensamos, ¿vale? Porque en un principio dijimos, hay que abrir con todas las medidas de seguridad y luego vemos cómo reacciona la gente. Y la verdad es que ha sido un poco progresivo todo, pero estamos ahora ya en un muy buenos números. Habéis estado cerrados físicamente, pero habéis seguido entrenando, ¿no? Vía online, cuéntanos claro, un poco. Claro, hemos intentado motivar a la gente a través de pues eso, vía online, a través de la red social y... pero ya llegaba un momento que se juntaba el calor, se juntaban las ganas de salir de casa, que había que abrir el gimnasio y había que ver la gente cómo reaccionaba. Pues supongo que la gente no, también le agradecía eso de estar en casa y dedicar unas horas, esas horas muertas al deporte, también se agradece. Sí, por supuesto, claro, la gente nos lo ha agradecido mucho, el tema de poder tener entrenamientos online, porque al final la gente que necesita, porque esto es lo que digo yo muchas veces, es como el gen que tiene cada persona y que necesita hacer ejercicio. Y la verdad es que la gente pues lo ha agradecido mucho, el poder hacer ejercicio en casa, que le hayamos pasado rutinas y que hayamos estado ahí. Que hayan seguido entrenando a pesar de todo. Correcto, correcto. Ahora ya hace unas semanas que habéis podido abrir, ¿cómo ha sido ese momento después de meses cerrados? Pues la verdad es que ha sido un poco
muy normal, ¿no? Porque al final la gente pues sabe lo que hay, sabe que estábamos en un estado de alarma, ahora ya no, y que había unas medidas y que había que respetar, y si tú quieres ir a un sitio y hay ciertas medidas, pues te tienes que adaptar a esas medidas de seguridad. Supongo que en esa reapertura mucha gente que vendría de cabeza el primer día aquí, pero habría otras tantos que igual se los esperaban más, ¿no? Un cierto respeto. Sí, no. De hecho, tenemos gente que nos ha dicho que hasta septiembre no va a venir, y eso es así. Hay mucha gente de riesgo, otra gente que tiene miedo y otra gente pues que dice, ya me he adaptado a lo que hago por fuera y no voy al gimnasio. Pero no es algo de lo que se tengan que preocupar, porque cuando llegan aquí están todas las medidas de higiene y de seguridad preparadas. Sí, de hecho, mira, cada vez que entra una persona, el típico hidroalcohol para que se lave las manos, y luego le damos un botecito con desinfectante, ¿vale?, que va numerado para saber el aforo que nosotros tenemos permitido, y cada vez que utiliza una máquina pasa el desinfectante y lo limpia. Sí, la verdad es que lo tenemos muy bien acondicionado. La gente entrena, luego lo limpia, y además también el aforo, que también está limitado. No sé si cambia mucho en las fases ahora. Sí, esta nueva... Sí, ha cambiado, porque de tener un 30% a pasar a un 50% a un 70% que nos dejan, claro, un 70% por hora sí que puedes albergar gente. Lo único que podemos tener algún problema es a mediodía, cuando se junta en tema de clases, pero como en las clases tampoco está viniendo tanta gente, porque le tiene mucho respeto todavía la gente al tema de clases, pues de momento no tenemos ningún problema. Estas medidas de seguridad que se han implantado durante las fases son medidas que han venido para quedarse, ¿no?, también en esta nueva normalidad. Sí, a ver, en un principio creo que a partir del 1 de julio creo que ya será todo más normal, pero desde luego el tema de la desinfección tendrá que estar presente. Eso va a ser algo así hasta que haya una vacuna o cambie esto, no lo sé. Veo aquí detrás de ti muchísima gente ya entrenando después de esos meses de parón. Supongo que el entrenamiento ya es más progresivo, ¿no? Hay que volver a adaptarse. Sí, claro, como todo. Aunque hayas estado entrenando en casa, no es lo mismo coger una botella de 2 litros o una garrafa de 8 litros que aquí, que puedes coger más peso. Entonces, al final la gente no tiene ningún problema y sabe hacerlo progresivamente. Entrenaban, pero no también con las mismas exigencias, ¿no? Que cuando llegan aquí ya... Claro, claro, y mucho más, porque aquí siempre te puedes juntar con un amigo, con un compañero de entrene que te va a exigir un poco más a lo que tú hacías en casa, que estabas tú solo y costaba. Y no sé si hay gente que se ha apuntado de nuevo después de este confinamiento, que durante estos meses han dicho, mira, a la vuelta me apunto al gimnasio. Sí, sí, también hemos tenido altas nuevas de gente que no conocíamos aquí en el gimnasio y se ha venido. También ha hecho un poquito, ¿no?, el tema de... Hago ejercicio en casa y digo, pues mira, ahora que puedo ir al gimnasio, voy al gimnasio. Esos meses en casa, ¿no?, y esa famosa operación bikini, todo se junta para que al final acabe viniendo. Exacto, exacto, así es. Aunque sí que te tengo que decir la verdad que ha afectado, ¿eh? Aquí yo te lo vendo como muy bien porque vemos gente, pero tengo mucha gente que de continuo venía ahora en verano al gimnasio y con el rollo del COVID no va a venir en verano. Y mucha gente también es por la incertidumbre. Han estado 2 meses parados. No sabemos cómo va a evolucionar esto. Entonces hay mucha gente que está intentando limitar gastos. Claro, volver a esa afluencia de gente que teníais en marzo, por ejemplo, en febrero, va a ser difícil, ¿no? Costará sus meses. Hombre, piensa que ya de normal a nosotros en verano nos bajaba la afluencia de público, porque es normal, en verano la gente va menos a los gimnasios. Entonces, claro, ahora tú ves, entra gente y dices, claro, está entrando gente, pero claro, no entra la de normal, porque es una situación muy rara. Hemos estado parados, ahora en julio casi que la gente bajaba, pero como has estado parado la gente quiere volver, es raro todo. Bueno, ya hemos dejado atrás estas fases de la desescalada, ahora la nueva normalidad, ¿cómo la afrontáis, no? Con ganas, ya supongo. Sí, a ver, con ganas, y te voy a ser sincero, no tengo ninguna gana, pero bueno...
¿Cómo te has acostumbrado ya a entrenar desde casa ya? Exactamente, yo me había acostumbrado ya al tema de entrenar en casa y bueno, sí que es verdad que voy a ser sincero, apetecía volver al gimnasio, sí. Pero es como todo, un periodo de estar parado, ahora ponerse a trabajar otra vez, sabe lo que hay, ¿no? Bueno, con ganas también de volver a ver a la gente, ¿no? Que aquí al final es como una familia. Sí, exacto, exacto. Eso sí que apetecía, el volver a las clases, el notar el calor de la gente, el grito de la gente, ¿no? De decir, ostras, qué guay, pero sí, estamos todos en, pues bueno, incertidumbre, a ver qué pasa. Bueno, pues Sergio Romero, entrenador personal de FitRoom, muchísimas gracias por habernos atendido. Te dejamos que continúes trabajando. Gracias a vosotros. Seguimos al tercer de Magazine a Telesafor y ya saben, tornem, estem así en Ambra Llibres porque anem a hablar de literatura, concretamente de poesía. Poesía de la mà de Teresa Pascual, compañera de esta casa, ya saben que colabora con nosotros en el Tres de Magazine de Hoy por Hoy, Gandía, en Radio Gandía Ser, junto a Rosa Mascarell. Pero hoy anem a parlar de poesía, del seu llibre Rebelió de la Sal, traduït al castellà Rebelión de la Sal, de la mà de Lola Andrés. Poemas tensos, centelleantes y sigilosos en el filo hundidos. Una escritura medular que parece sobrevenir de un eco perdido, pero también de una tirante idea de la imagen que mira atentamente la respiración o su cese. Volem endinsar-nos en aquest llibre que va estar premiat en l'any 2008. I clar, anem a fer-ho amb l'autora i amb la traductora, que ja ens acompanyen, Teresa Pascual. Bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. Bueno, us salude des de la distància, per allò de la seguretat i les mesures higièniques. Lola Andrés, bona vesprada. Bona vesprada, què tal? Bueno, Rebelió de la Sal, Teresa Pascual, estem parlant d'un llibre, comentava jo al principi, fa uns moments, que en el 2008 va rebre el Premi Nacional de la Crítica Catalana de Poesia. Continua donant satisfaccions, Rebelió de la Sal? El llibre va soles, és a dir, la sensació que jo he tingut sempre amb ell és que una vegada publicat comença a adquirir una vida pròpia, i en aquest cas, amb els premis, que això ajuda molt, el llibre funciona separat de mi, per sort, però amb una entitat que jo sempre he reconegut que aquesta distància, després de la publicació, l'afavoria, el llibre. Com sorgís el treball de la traducció després d'aquest premi el 2008 amb Lola? Com es planteja i com es treballa? Sorgeix amb Lola, concretament perquè jo conec les traduccions que Lola ha fet del poeta Joan Navarro i em semblaven excel·lents. Ella, l'amistat meua amb Joan Navarro fa que es facilite l'amistat i el contacte amb Lola i li ho dic, bueno, no sé si l'intermitjari va ser Joan, li dic, Lola voldria traduir algun llibre meu, a mi em feia moltíssima il·lusió. Lola va dir que sí i en seguida es va posar a treballar i ahir el tenim. Lola, com ha estat el treball traduir esta obra poètica de Teresa? Una obra poètica que, tot i que de vegades costa trobar les paraules, encara que també de vegades les paraules parlen per si soles, diu tant d'ella. Com ha estat ese treball de traducció? Bueno, el treball de traducció és molt peculiar, específic, no sé què dir-te. La poesia de Teresa jo la coneixia, però durant la traducció jo he acabat de llegir-me tot el que tenia a l'abast d'ella. No? Primer has d'agarrar el ritme, el to que té Teresa per a fer el trasbassament a la llengua. I el que tu dius de la qüestió de les llengües, clar, així seria parlar molt llarg, perquè ha de sonar bé en la llengua d'arribada, clar, respectant, si més no, pues el que l'autora, en aquest cas, sí que n'ha posat en el que són els poemes originals, en la llengua original. Tu has fet el pròleg d'aquest llibre, Lola, i ahí es parla de tensar el sentido. Tu comentes, clar, el concepte de tensió, segons Maria Moliner, aquel que atiende, vigila i espera. Adentrarse en las profundas cavernas del sentido. Sí, és que jo això ho tinc molt emparentat en el que
és Juan de la Cruz, el que, vull dir, el que és la mística. De manera que el sentit el podem prendre per un costat o per l'altre, no? Si aprofundim en la qüestió del sentit, del que és la emulsió fins i tot del sentit, ahí n'hi ha molt també a comentar. Per què? Perquè la llengua, i d'això se parla molt, i Teresa ho sap, diu tot allò que... Vull dir, el referent està clar, i dins de la poesia és evident que ahí n'hi ha tot un món, fins i tot n'hi ha gent, sabeu, que pensen que la poesia no és ni un gènere literari, és una altra cosa, no? De manera que el sentit jo el veig més per ahí. Per això en el pròleg sí que és de veres que està la definició com a referent del sentit, però, i de l'atenció, però després n'hi ha una altra, que és l'atenció poètica. Jo no sé, Teresa, estàs mirant en els ulls oberts, si estàs tot d'acord en tot el que comenta o ella analitza sobre tu, sobre la teua obra, el tema de les paraules, que tal vegada en poesia, quan tu et poses a treballar, per exemple, Rebel·lió de la Sal, costa trobar les paraules, o les paraules parlen per si mateixa, o aquestes paraules diuen el que uno no s'atreveix o no pot dir? No sé si esa seria la reflexió. Tema complex, es diu moltes coses, Dani. Per una banda, costa trobar les paraules, perquè a més en poesia la meva pretensió almenys és trobar la paraula justa, la paraula que cal, la paraula que és imprescindible. I aquella que revela allò que realment vols dir. Algunes vegades no t'atreveixes, però bueno, l'atrevir-se i la llibertat és fonamental en la literatura. Si ens posem censura a nosaltres mateixes, anem malament. Sí. Bé, per una banda trobar la paraula justa, per l'altra en el fet que ens cal, que ens correspon ara, el fet de la traducció, ella ha de trobar també la paraula justa en la llengua d'arribada, que de vegades pot respectar la literalitat, però de vegades l'ha de transgredir per a fer justícia al poema, per a fer justícia en la forma i per a fer justícia en el contingut. Jo estic tan contenta perquè llegint el llibre en castellà, la traducció de Lola, la bellesa de la traducció, ha millorat el llibre. Jo li dic, Lola, és que l'has millorat. Este llibre estava fet per a ser escrit en castellà. I bueno, és un altre llibre, seguint el mateix. Això és un misteri que no s'ha explicat. Una qüestió. Jo crec que millor és llegir el llibre, sí. I ahí, entre línies o la mateixa línia, és veure l'esperit, no? El que volia reflectir. Rebel·lió de la Sal és un llibre que diu molt de tu, de la teua vida, d'on t'has criat. Estem parlant de la mar. Un espai que està molt present en la teua vida. L'espai és important. És important perquè el context marca molt el llenguatge, marca els nostres conceptes, marca les formes de treball d'on vius, marca la societat. Però en aquest llibre, precisament, encara que aquest context existeix, el context està ahí, però crec que és més íntim i n'hi ha menys mar, menys que en altres, probablement per el seu sentit original, o sigui, la intenció original de Rebel·lió de la Sal, encara que la Sal està ahí. Sí, la intenció original és? La intenció original és més un descobriment d'un món interior, un descobriment de mi mateixa, naturalment amb un diàleg amb l'altre. Anem a llegir. Voldria que, no sé si entre les dues o algun dels poemes que trobem en Rebel·lió de la Sal. Sí, que comence, si de cas, Teresa, i després llegiré jo el... Llegim este mateixa, Teresa, o sí, qui? Clar, vale? I després farem la lectura en la traducció. El llibre també guarda la distància, perquè quan vale. No mires... Tenen que estar en quarantena. A la mesura de les teues coses he disposat la casa, les parets, el color de taronja de la cuina, el pilar cara vista del saló. He obert les finestres i la mar a matisar les línies de l'aigua sense saber la sal que commovia i abatia les ones en l'arena.
tota la sal fixada a la mesura, a la teua mesura de les coses, al silenci de sal, al vent de sal, a la sal de la pell de les paraules. He disposat la casa, les parets, cada verd de xiprers i tots els pins, tots els dolors dels dies sense llum, cada pam de l'espai que tu no ocupes, on la teua mesura es desdibuixa. Anem a veure com hem traslladat això. A la medida de tus cosas, he dispuesto la casa, las paredes, el color naranja de la cocina, el pilar caravista del salón. He abierto las ventanas y la mar ha matizado las líneas del agua, sin saber la sal que conmovía y abatía las olas en la arena. Toda la sal anclada a la medida, a tu medida de las cosas, al silencio de sal, al viento de sal, a la sal de la piel de las palabras. He dispuesto la casa, las paredes, cada verde de los cipreses y los pinos, todo el dolor de los días sin luz, cada palmo del espacio que no ocupas, donde tu medida se diluye. Estem parlant d'Ombres Llum, que també comenteu en el pròleg, comentes Lola, que aquest contrast apareix i també vertebra tota l'escriptura del llibre. Sí, jo crec que és una de les grans dualitats que d'una manera un poc paradoxal Teresa, l'escriptura de Teresa, el que fa és posar-les en damunt del paper quan està fent l'escriptura, però a la vegada les trenca. A mi em va resultar, sobretot la qüestió del dualisme en Teresa Pascual, una qüestió ben interessant, perquè també és l'aigua, vull dir, tota la qüestió líquida, però també és la densitat de la sal. Vull dir, ese dualisme a mi em va interessar molt, sobretot el que te dic, perquè ella mateixa el que fa és posar-lo en qüestió, no?, en el llibre. Se'ns esgota el temps. Jo voldria, tornem a llegir un altre poema, podríeu triar un... Seria difícil, és difícil, quan el demanen llegir algun poema, és difícil triar-lo? És difícil perquè al final correm el perill de llegir sempre els mateixos poemes. I després descobrim que hi ha d'altres que estan molt bé, perquè no els triem. Anem a pegar un salt. Sí. Com que trio Lola. Vaig en seguida. Jo voldria dir, abans d'este últim poema, l'edició absolutament bellíssima de la Garúa que ha fet Joan de la Vega i que ens ha donat totes les facilitats perquè el llibre ara mateix estiga en el carrer. Vale. Per exemple, este mateix, que te pareix bé? Molt este bé. Dels noms... Molt bé, com és la Teresa? Sí, clar, sempre la... Molt bé. Te l'agarre. D'aquí el desig de noms que no arribaren a descobrir poc a poc els vels, la servitud de faltar-li a la veu, que sols volia dir, volia entrar a la vida secreta de la vida. D'aquí l'afany de faltar-li al dolor d'aquells que no han decidit les paraules, emmudida la boca que els estranya, negats pels propis noms que els anomenen les línies esquives de la nit. S'endurien de soledat les pedres quan ningú no ho sabia, quan algú sostenia per un moment el clam que aturaria el temps en una pausa de finitud oberta contra el temps. ¿De quién el deseo de nombres que no llegaron a descubrir lo oculto poco a poco, la servidumbre de faltarle a la voz que solo quería decir, quería entrar en la vida secreta de la vida? ¿De quién el celo de faltarle al dolor de quienes no han decidido las palabras, silenciada la boca que los echa de menos, negados por los nombres que les nombran las líneas esquivas de la noche? Se endurecían de soledad las piedras cuando nadie sabía, cuando alguien sostenía por un instante el llanto que detendría el tiempo en una pausa de finitud abierta contra el tiempo. Digues. Jo també, abans d'acabar, vull que agrair-li a Lola el treball que ha fet d'investigar i entrar també en la vida secreta de les paraules, fent les seues.
No vaig a recomanar la lectura del llibre perquè falleix, perquè sóc l'autora i autora. Som les dues autores, però és que jo recomano la traducció de Lola. Tinc que donar-li les gràcies a ella, a Joan de la Vega també per l'edició, a Ambra per tindre el nostre llibre així, a vosaltres també, com sempre, Dani. Estem molt contentes. Perfecte. Teresa, Lola, un plaer. Gràcies i ens tornem a veure la pròxima. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Posem nosaltres el punt final a este test de magazine a Teresa Fort, des d'ací, des d'Ambra Llibres. Ja saben, Rebel·lió de la Sal, de Teresa Pascual, amb esta traducció de Lola. La Garúa és l'editorial i ho podem trobar ací, en Ambra Llibres. Posem el punt final, gràcies per la seva companyia. Demà, ja saben, es podem trobar ací a l'hora de sempre.